Què és el projecte Escola Sentinella? Escola Sentinella és un projecte de recerca del Departament de Salut i del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya que té l'objectiu d'avaluar i monitorar la pandèmia de la Covid-19 en l'àmbit educatiu, per tal de dissenyar polítiques públiques que promoguin entorns escolars més saludables. Durant el segon curs del projecte han format part de la xarxa d'Escoles Sentinella 23 escoles i hi han participat 5.687 persones, des de l'alumnat de totes les etapes educatives, infantil, primària, ESO, batxillerat i cicles formatius, fins a personal no docent dels centres, passant pel professorat. Les activitats principals del segon curs del projecte han sigut una enquesta sobre actituds, coneixements, conductes i impacte de la pandèmia, la recollida de mostres biològiques, un estudi qualitatiu sobre l'impacte de la pandèmia a la salut mental de l'alumnat, un estudi pilot sobre absències i ventilació, l'avaluació ambiental dels centres i una recerca participativa per dissenyar una intervenció integral per la promoció de la salut mental. Quins han sigut els resultats de l'estudi qualitatiu sobre l'impacte en la salut mental dels i de les joves? Després de 36 entrevistes a 30 alumnes, 3 mares i 3 docents, s'ha identificat que la pandèmia ha tingut impacte en la preocupació d'infectar els éssers estimats vulnerables, en el creixement personal, en les estratègies d'afrontament, en les necessitats de suport emocional, en la realització d'activitats habituals, en la vida quotidiana durant el confinament, així com en la resta del període de pandèmia i en l'aprenentatge. Des de l'equip d'Escola Sentinella volem donar les gràcies a totes les persones participants, perquè, sense vosaltres, aquest projecte no hauria estat possible. Trobaràs tota la informació del projecte al web www.escolasentinella.cat.